a la ment dels catalans s'hi havia hostatjat ja la derrota, i just per això Barcelona lluïa una pintada a aquest pessimista lema: tota Catalònia presidi habitatio est. És dir, tota Catalunya és habitacle de presidi, que és just on continuem estant. Però si els tractats internacionals es garanteixen el respecte a les nostres llibertats, és que la presó només és a les nostres ments, i que reclamant al Parlament efectués la devolució de les constitucions catalanes a tota la nació, ja les podíem recuperar, i aleshores tornaríem a l'estatus internacional que tenia Catalunya el 1714, i totes les lleis i tractats que no haguessin comptat amb l'aprovació de les Corts catalanes no tindrien validesa al nostre vell estat. I si això és així, no és precís ja seguir volent modernitzar Espanya, ni volem fer invents de nous estats, ni d'estats propis. És tan senzill com el que defensem tots els que ens trobem aquí cada diumenge. Demanar al nostre Parlament que proclami la validesa de les constitucions catalanes, el qual fora el mateix que fer la devolució de la independència a la nació. Visca Catalunya! Lliure! Un llibre amb el títol Botifarra de pagès i amb el epígraf que ho engloba tot, El gaiter del Besòs. Són uns poemets curts, alguns una mica més llargs, amb un to satíric. Hi ha un que es diu El reiet meu, ara que es parla tant de monarquia, república, diu el següent en Ramon Solsona. Podies haver dit a temps que no, podies demostrar menyspreu i fàstic, podies respectar l'ordre dinàstic, però vas ser l'hereu del dictador. Ara ja és massa tard, no tens perdó. Quan reviscola el centralisme dràstic, Catalunya es rebel·la contra el càstig i a tu et surt l'ADN de Borbó. Malgrat els ensopecs, sempre t'aguantes fidel a les borbòniques maneres. Si fuges dels marits de les infantes, anant secretament a les caceres, i ens està bé que cacis elefantes i que te'n vagis a parir panteres. Molt bé. Molt bé, amb aquest to més optimista acabarem l'acte cantant els Segadors. Catalunya, comtat gran, qui també és tan rica i plena, ara el rei nostre senyor, declarada ens té la guerra. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, lo recompte d'olivars, sempre li burxa l'orella, ara és hora nostre rei, ara és hora que fem guerra. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, contra tots els catalans. Ja veieu quina n'han feta, seguiran viles i llocs, fins al lloc de Riu d'Arenes, una església n'han cremat, que Santa Coloma es deia, mataran un sacerdot, mentre que la missa feia, mataran un cavaller. A la porta de l'església, en Lluís de Forrià, els àngels li fan gran festa. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. El pagà no era prou blanc, deien que era massa negre, el donaven als cavalls, sols per desolar la terra. Del vi que no n'era bo, n'engegaven les aixetes i el tiraven pels carrers, sols per arregar la terra. Al davant dels seus parents deshonraven les donzelles i mataven els seus pares si del mal donaven queixa. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals.
donat jo, molta més se'n poden prendre. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç, en vista de tot això, s'és esvalotat la terra, comencen de llevar gent i en arborar les banderes. Han entrat a Barcelona 1.000 persones forasteres, entren com a segadors, com érem en temps de cega, anaran a la presó. Donen llibertat als presos, el bisbe els va beneir, amb la mà dreta i l'esquerra. On és vostre capità? On és la vostra bandera? Vàrem treure el bon Jesús, tot cobert amb un vel negre. Aquí és nostre capità, aquesta és nostra bandera, a les armes catalans, que el rei ens declara guerra. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. Visca Catalunya! Viure! Moltes gràcies. Barítono.